Benestar Social posa en marxa a partir de demà dos nous punts d'atenció, un aquí al Consell Insular de 8 a 2 del matí i un altre a la platja Gran de Ciutadella de 10 a 1. L'objectiu és reduir la bretxa digital i facilitar els tràmits als ciutadans. Està destinat a col·lectius com, per exemple, la gent gran o les persones amb discapacitat. Un punt que també vol ser útil a l'hora, per exemple, de demanar ajudes econòmiques que existeixen, diferents línies, per exemple, per ulleres o ara de noves, per exemple, per cadires de rodes. A partir de demà ja es podrà utilitzar aquest servei, en principi sense cita prèvia, a no ser que hi hagi molta demanda i que s'hagi de posar en moments molt puntuals. Volem trencar en la bretxa digital. Volem facilitar l'autonomia, afavorir el desenvolupament personal que els permeti realitzar les seves pròpies gestions sense necessitat de que tinguin que anar acompanyats d'un familiar, d'un amic que els ajudi.